Fa 10 anys va néixer l'associació 22@network, integrada inicialment per només 6 empreses, tenia l'objectiu d'assessorar-les i també d'ajudar aquelles noves que es volien instal·lar a l'aleshores flamant districte tecnològic de la ciutat. Les primeres empreses que vam aterrar al 22@ vam pensar que com a projecte hauríem d'agafar un paper, diríem, del cert lideratge i proactiu. I el que vam fer va ser treballar molt a fons per aconseguir que l'atracció de noves empreses i la seva arribada al districte doncs fos el més, diríem, adient possible. Des de llavors, el barri ha anat evolucionant cap a una zona molt més ben comunicada i amb més serveis. Actualment hi ha 7.000 empreses instal·lades que donen feina a més de 90.000 persones, de les quals més del 70% són titulats universitaris. Però no tot ha estat fàcil. El districte també ha hagut de fer front a una crisi. De totes maneres, s'ha de dir que les empreses de tecnologia, les empreses relacionades amb la innovació, són les empreses que menys han sofert, diguem-ne, els temes de la crisi. Han sofert, també, però vull dir, relativament menys que altres llocs, no? Aleshores, sí que va haver, diguem-ne, un estancament amb el desenvolupament de l'associació durant aquests anys, que després s'ha començat ja a canviar radicalment. El 22@ ha estat també el lloc triat per moltes startups, una aposta per les empreses joves que augura un futur prometedor. El 22@ té espai, no molt, perquè és una ciutat petita, Barcelona, però el 22@ té espai per oferir, té espai que encara no està utilitzat, però sobretot el que té és qualitat, té el que ja té ocupat. És a dir, pensa que d'aquestes 120 empreses associades, probablement 20 empreses són de lo més potent a nivell multinacional que hi ha en el sector TIC, i en el sector audiovisual i en el sector editorial. I per tant, tot això jo crec que té una potència que treballant de forma mancomunada encara li pot donar un rendiment extraordinari. És a dir, crec que estem a la primera base. I jo crec que el districte encara no ha donat de si ni de bon tros tot el que jo penso que pot donar de si.